Aquesta setmana tornem a parlar de la venda de la finca on es troba la seu del Círcul. Tot i que la setmana va començar amb certa tensió entre l'entitat i el grup Vèrtice per les discrepàncies sobre qui té realment les preferències de compra, sembla que totes dues parts tornaran a seure la setmana vinent amb l'objectiu d'arribar a un acord. El Círcul sí que va aconseguir reunir els 900.000 euros necessaris per fer-se amb l'edifici abans que expirés el termini el dia 5. Tot i això, l'entitat encara no ha pogut fer efectiva la compra perquè les entitats financeres que li concedien el préstec s'han negat a fer-ho si Vèrtice no es retirava de l'operació, ja que s'havia avançat el dret de tempteig de l'entitat presentant una opció pública de compra al registre de la propietat. El director general del grup acusava el Círcul de deslleialtat i es replantejava el compromís de cedir un espai a l'entitat en aquest emplaçament, tal com havien anunciat en un inici. A data d'avui, amb el que ens hem trobat, nosaltres entenem que hi ha una certa deslleialtat per part del Círcul, de que no ha volgut seure en una taula amb nosaltres per parlar, i avui ens hem trobat que ha volgut fer aquesta operació quan sap que en principi no la poden fer. Nosaltres, com no reconeixem aquest dret de tanteig, perquè per nosaltres és un dret suposat, creiem que serà pràcticament impossible que puguin signar. Per tal de desencallar la situació, des del Círcul proposaven fer una reunió amb totes les parts implicades la setmana que ve. En aquesta taula de negociació, el Círcul volia demanar que es retirés l'escriptura del registre. Nosaltres obrim la taula de negociació la setmana vinent amb les parts participants en tota aquesta problemàtica i el que nosaltres busquem és, evidentment, que es retiri aquesta opció de compra que s'ha registrat i que impedeix la compra-venda que nosaltres volem fer sobre la nostra seu social, sobre la seu de Sant Anastasi número 2. Des de Vèrtice mantenen que s'asseuran a negociar amb el Círcul la setmana vinent per tractar d'arribar a un acord, tot i que el grup inversor no farà marxa enrere en la compra de l'edifici. Antonio Cesé és partidari de cedir una part de l'immoble a l'entitat per a l'ús d'una sala polivalent, que seria més petita que l'actual teatre. Tot i que sembla que empresa i entitat tenen la voluntat d'entendre's, la relació entre el grup inversor i l'Ajuntament no es troba en el mateix punt. Sí, perquè el director general del grup, Antonio Cesé, continua insistint que el govern local hauria aprovat la suspensió de llicències del carrer Francesc Layret només amb la voluntat de beneficiar aquesta entitat cultural. Per la seva banda, el segon tinent d'alcalde, Àlex Mañas, defensa la legalitat de l'operació que diu està avalada pels serveis jurídics del consistori. Es tracta d'un intercanvi d'acusacions que va tenir lloc dimecres a la tertúlia de Ràdio Ciutat de Badalona. Aquesta actuació nostra representa el 35% del total dels retranquejos que s'han de fer al carrer Francesc Layret amb aquesta alçada. I vostès, amb aquesta suspensió de llicències, el que aconsegueixen és que no es pugui fer. Aleshores, a mi algú m'ha d'explicar, amb aquests 3 o 4 mesos que ja han passat des que van suspendre llicències, 3 mesos i escaig, des que van suspendre llicències, què és el que vostès volen promoure aquí, perquè realment aquí l'únic que es pot fer és retranquejar el que hi ha, i nosaltres amb el projecte que hem presentat ja retranquegem aquests metros. No, jo l'únic que estic fent és explicar la veritat amb fets que són contrastables i persones que poden comparèixer i dir-ho. Que em trobo un promotor immobiliari en un mitjà de comunicació, en antena, tirant-li encara amb uns senyors que tenen una responsabilitat, que és la de definir el planejament de la ciutat, el que fan o el que no fan, explicant reunions que tenen les propietats i amb uns altres advocats. Realment estic al·lucinat. Ho sento, no vull dir més paraules, però, si més no, és un estil que jo no coneixia, vaja.